mes estem amb tots vostès, els televidents de la televisió comarcal, per continuar el programa Xàtiva Cultural. Aquest programa que intenta retraure i donar-los informació sobre diversos aspectes de costums, tradicions, cultura en general, en tots els seus aspectes. I avui precisament, anem a tocar un tema que no havíem tocat encara, el tema de la fotografia, representat en un aficionat de Xàtiva a aquest art, que és la fotografia, que s'anomena Antoni Marçal Bolinches. I Bolinches. Benvingut al programa Xàtiva Cultural. Molt bé, doncs jo estic disposat a contestar-te quantes preguntes vulguis fer-me. No, no és un programa de preguntes, sinó que anem a dialogar. Una conversa, pues, una conversa. Prenguem un cafè i distendidament. Correcte. I anem a, pues, a estirar el fil de moltíssims aspectes. Per exemple, el primer que se m'ocorre és com te va entrar l'afició a la fotografia, perquè tu vens del camp professional de l'ensenyament, has sigut mestre de primària. Evidentment. Jo des de l'any 64-65 sóc professional de l'ensenyament. Sóc mestre d'escola, és un honor per a mi dir que sóc mestre d'escola, i l'afició fotogràfica meva ja esdevé a partir dels anys 80. O sigui que en el 65, quan jo estava en la mili, vaig comprar una màquina de retratar retinet, que en el fons jo també era... Mon pare també va ser un poc aficionat i vaig a mostrar-nos la primera càmera que mon pare me va regalar. Això és una joia, eh? És una Icaret de 6x9 que té un fuell, s'estira d'ací, i queda una càmera molt bonica, molt bonica. I encara vaig fer jo un parell de carrets en aquesta càmera. Després vaig tindre una retinet, que és la germana menor d'esta, que és una retina, que esta li la vaig comprar precisament al pare d'un dels meus amics, de Rafa Calabuig, del pare de Rafa Calabuig, que era treballador, crec que en el banc hispano-americano, si no recordo mal. I aquesta càmera la vull molt perquè és una senyora càmera que trau molt bones fotos, a pesar de ser dels anys 50. Té uns quants anys ja, eh? Té uns quants anys. A les costelles. Això me ve a mi a preguntar-te la evolució que ha tingut la tècnica de la fotografia, perquè des que apareix el daguerrotipo, allà a principis del segle XIX, 1840 o per ahí, calcule. Molt bé, el daguerrotipo has dit, molt bé. Sí. Després han hagut diverses tècniques. Recorde que Xàtiva, per exemple, s'han positivat moltes fotografies en mans d'impremtes com la Marbau, que estaven fetes sobre cristal. Això del cristal com... Efectivament, el vidre li posaven una capa, una emulsió que en aquell temps no sé exactament com era la emulsió, el que sí que puc assegurar que un dels components era ja antigament la hidroquinona, que era un element químic que al contacte amb la llum reaccionava. I això és l'element bàsic de la fotografia, inclús actual. No actual, sinó actual. Ja sabem que és la fotografia més avançada que no és l'analògica com en aquella època. Intentarem anar escaló a escaló. Aquells vidres. Jo recordo de menut, quan anava de pantaló curt encara, en la glorieta José Espejo de Xàtiva, en plena Albereda, entre Correus i l'Ajuntament, hi havia un senyor en un trípode de fusta, en el trípode li penjava un poalet, jo sempre me preguntava què li feia el poalet allà, i clavava el cap baix d'unes tales negres per tirar la fotografia. Això per què era així? Perquè, clar, vist des d'avui, sona antiquíssim. En aquella època, recorde jo, aquest retratista al que fas al·lusió, que era en la Glorieta, i que recorde haver-nos fet alguna fotografia al grup d'estudiants d'aquella època. Era molt senzill, no tenia negatiu, tot es feia en paper. És a dir, que
fotografiava sobre paper, bueno, lògicament el paper era emulsionat i, clar... Estava preparat. Estava preparat. Després, aquest paper que servia com a negatiu el posaven davant d'un cartonet i el retrataven, el tornaven a retratar, de tal manera que al passar de negatiu eixia després el positiu. No tenia pel·lícula, com després ja... I lo d'amagar-se baix d'una tala? Sí, sí, evidentment. Per a que no entrara la llum, suposo. Clar, per a que no entrara la llum. A més, portava un vidre esmerilat, que la projecció de l'objectiu sobre el llibre esmerilat no es veia si no tenies això tapat, perquè bàsicament perquè no t'entrarà llum tu veies el vidre esmerilat el que l'objectiu projectava. I aquell poalet allà penjant? El poalet era per a llevar la primera fotografia que feia en negatiu, després la llevava, la secava i la tornava a retratar sobre el mateix, com si diguérem, sí, retratant-la dues vegades. En conseqüència del positiu, perdó, del negatiu primer, eixia el positiu. I d'ahí ja era la fotografia normal en positiu. Vaja, però aquelles fotografies encara podien sofrir algun retoc. N'hi havia uns senyors que se diuen retocadors. Sí, sí, hi havia retocadors, clar. Però retocar sobre positiu, en este cas sobre positiu. Sobre el paper ja imprès. N'hi havia retocadors sobre negatius. Jo he conegut en la foto de los hermanos Cuenca, d'aquella època, hi havia bons retocadors de negatius. Els negatius, lògicament, eren o bé en plaques de vidre o bé ja en cel·luloide. Més abans se va utilitzar el cel·luloide. I fins al... Concretament, jo, fins a l'any 2001, encara utilitzava el cel·luloide, o sigui, la pel·lícula normal i corrent. A partir de 2001 ja vaig canviar a la digital, però pot ser que potser no m'ha fet massa bé canviar a la digital. Claro, la evolució va ser després passar al cel·luloide, que és aquesta maquineta que es carreja aquells d'Agfa, de Kodak, famosos, que se t'enganxaven o no passaves i no passava el carret i per tant la fotografia no t'aixia bé. Era molt curiós allò, perquè després el revelat del negatiu... Pots obrir-la? El revelat del negatiu... Tot un procés... Això serà si la puc obrir. Bueno, doncs no passa res tampoc. I ja... Hi havia que tancar-se en una habitació fosca, en una bombilleta de color roig, crec que era. O roig o verd. Mira, encara conservo jo aquesta càmera. Això és un assaig que vam fer. Es col·locava la placa allà darrere. Aquesta era de plaques, també. I ho ve el cel·luloide i impressionava. Després ho revelaves en els líquids corresponents. Després ho positivaves, ho fixava i dipositivat. Això és una pràctica que... Tot un procés laboriós i que havies de tindre uns coneixements tècnics. Era un art, un art. Perquè, a més, manejaves àcids, que te podien cremar els dits, la pell. Bé, en realitat, el que en la meva època utilitzava, els àcids potents, com era el clorhídric, s'utilitzava per a fer el bany de tenidor. Però una ínfima quantitat de clorhídric o d'acètic, d'àcid acètic. Recordo que quan jo revelava en el meu pis allà en Germanies, quan vivia allà en Germanies, recordo que el meu pis feia olor de vinagre. Per què? Perquè el pany de tenidor era a base d'àcid acètic i l'àcid acètic és pur vinagre. I ara tot això ha quedat substituït per... El digital. Tot és electrònic i jo ja no sé explicar. Que les càmeres són de lo més menudetes i mínimes possibles. Entonces, una persona com tu que ha viscut tot aquest procés que ens estàs ensenyant, doncs deu d'estar meravellat de l'evolució, d'haver viscut en una època que ha pogut conèixer allò i això. Sí, evidentment jo vaig estar en les dues coses. Ara mateixa, en la digital,
com te diria jo? En la digital me costa adaptar-me, me costa. Sé fer quatre coses. Al costat d'alguns elements d'AFSA, vaig a citar alguns elements d'AFSA molt bons, per cert, que en digital fan verdaderes meravelles. Jo no sóc d'eixos, lamentablement no m'he superat. Més artesanal, tu. Encara continuo artesanalment, que dius tu, i fins fa quatre dies encara revelava jo els negatius. I a més, ara pareix que està de moda a travegar, tornar a travegar els procediments antics analògics, perquè jo conec a molts professionals, i valga a parlar d'un professional que per a mi eren els meus mestres professionals, eren els que m'ensenyaren la fotografia, concretament d'Eugenio Vila, en aquella època. Lògicament, ara el procediment, com estic dient, és distint, però no té el caire artístic d'aquella època, pense jo, no? Perquè això de revelar el negatiu, fixar-lo, després passar-lo al positiu i després en el positiu mateix virar-lo, viràvem en aquella època una sèrie de terminologies. Sí. Després utilitzava... Clavats en el tema són en raves. En fi, era molt laboriós en aquella època. Jo que dic que... I no dic que així no siga laboriós. Que qui haurà agraït aquesta evolució a digital i que no se tinguera que utilitzar una part de la casa, un quarto, una habitació exclusivament per revelar, serà les dones de la casa, no? La de l'esposa i la de molts altres fotògrafs aficionats o no, que tenien que destinar un espai concret per la seva afició. En els anys, anem a veure, 70 aproximadament, jo vivia allà en les cases barates, allí tenia també ja un laboratoriet en un quartet fosc, que l'utilitzava per a moltes coses, i quan vaig passar a viure allà en Germanies número 5, allí del pis aquell teníem un quarto de bany i un altre quarto més xicotet, de bany també, però li vaig dir a la meva dona, si me'n passa allà, ixe quarto té que ser per a mi, si no, no me'n passa. Sol es fa foto. I així va ser. I en un quartet de, no sé, 3 metres quadrats, com a molt, utilitzava jo, tenia la cubeta, tenia l'ampliadora, tenia diverses cubetes en diversos pisos que vaig fer. En fi, era un... I tu fija't ara que agarres la càmera, tires 700.000 fotografies i després dius, esta la... me la quede, es desforo, les borre... Perfecte. Una cosa facilongue, hem evolucionat moltíssim. Anem a veure, és fàcil i no és fàcil, el d'ara, perquè tu, si vols treure-li el màxim partit a una fotografia... Tens que saber unes tècniques, evidentment. Tu tens que aplicar-li les tècniques del Photoshop, que diuen ara. No sé com explicar-t'hi, però el Photoshop, el qui maneja el Photoshop, té un gran mèrit a l'hora de modificar o d'alguna manera millorar una fotografia. Claro, i això no és el perill que té la fotografia moderna, el que falsifiqui la realitat, quan el sistema antic no el podia falsificar perquè no n'hi havia com. El sistema antic també es podia modificar, perquè segons les llums que li donaves a l'ampliació, tenia un caràcter o un altre, i segons el virat que li feies, perquè n'hi havia virats a la sèpia, n'hi havia virats al seleni, n'hi havia virats al coure, que era molt perillós, per cert, el virat al coure i virat al seleni eren cancerígens, utilitzaves productes que eren molt perillosos i tenies que estar en un lloc molt ben ventilat per a que no poguera atacar-te d'alguna manera. Jo recordo, abundant en el tema, en el 1888 hi ha un anunci en el Clamor Setavense, un dels periòdics, de molts periòdics que s'han editat en iniciativa, un anunci publicitari que diu fotografia elèctrica, plaza La Bassa número 3. Se fotografia tanto si está nublado
com si hace sol. Per què? Per el sistema elèctric que diuen ells. Allò de, bueno, tots haurem recordat en les pel·lícules de l'Oeste la fogueta, la flamerà que pegava tipus carburero, no? Sí, sí. I alçaves més la llum i entonces podies fotografiar. No me'n recordo com es feia aquell tipus de flash que utilitzava un element químic que a la xispa que li proporcionava s'encenia momentàniament i feia com el flash electrònic d'ara. I que han hagut incendis en alguns estudis fotogràfics degut a aquestes coses, també per el manejo de Sassichen. En Xàtiva, abundant, ha citat antes a Eugenio Vila, un dels fotògrafs de Xàtiva reconeguts. I la família d'Eugenio Vila, Eliseo Vila, que va ser anterior a Eugenio. Eugenio, el pare. L'últim ha sigut Armando, que ja falta també. Després Eugenio, el fill, i Armando. Però, bueno, n'hi ha sagues de fotògrafos, és Figueroa, me venen al cap, és Talents, en els anys 50. Talents, era un bon fotògraf, Talents. És Cuenca, que també els hem citat. I anterior, el Cimarro. Vaja, vaja, Cimarro va ser dels primers. En principis de segle, 20. Efectivament. Després n'hi va un senyor en la plaça Tetuán, o, bueno, entonces se dia Tetuán, avui Porto de Sant Francesc, d'enfront mateixa de la Porto de la Iglesia, Pastor, que també era fotògraf. Sí, Pastor. I, bueno, mos en dissarem algun. Ara actualment és fill de Federico, i Federico... Són bons professionals, molt bons professionals. Però m'ha vingut a la memòria citar al senyor Patiño. Patiño, Vicent. Perdó, Ángel Patiño. Ángel Patiño. Ángel Patiño és que va ser polifacètic, eh? Sí, sí, sí. Hosteleria... fotografia, comestibles... Era un genio. L'home variava, i el que tocava solia funcionar. Sí, era un genio. Bueno, ell, fotogràficament parlant, en l'any 1952, 53 i 54... Efectivament. Va ser professional de la fotografia. No tenia... No sé si tenia estudi, crec que no, eh? Va tindre un estudi en el carrer Sant Francesc. Sí, però era una llum molt... Proper d'on estava Casa Santa Maria, després Moscardó, de Fotosecs. Era molt bàsic, aquell estudi era molt bàsic. Però ell s'anunciava en l'època, en els mitjans de comunicació, com a fotògraf ambulante. O sigui, que anava a fer les fotos. Sí, sí, sí. Fotos de bodes, de comunions, en fi, el que... La BBC. Bodes, bautizos i comunions. Vaja, vaja. I les fotografies aquelles d'escolatges, que per cert, així també en tenim. Sí, sí. De grups escolars, que venien des de València, tiràvem les fotos, eh? Sí, sí. Però si no recordo mal, concretament esta, està firmada per Eugenio Vila. De Xàtiva. O sigui, que seria... Però jo recordo que majorment venien de fora. El que jo vaig conèixer. Concretament, esta fotografia és de l'any 1946-47, en el col·legi, com... No sé si la càmera ho replegarà. Col·legi del Corazón de María. Jo vaig assistir a aquest col·legi. És el Claret. Els padres. Així està el pare Llobet i el nostre mestre Isidro Martínez. I així estem tots de la saga d'aquella època, mare meva, del 46. Doncs això era el no va més de l'època, traure's una fotografia en grup escolar o individual també, amb la pluma en la mà i el mapa d'Espanya darrere. Sí, sí. Això era molt clàssica, molt clàssica, la fotografia. I les bodes, les bodes i les comunions. Eren els records. I en blanc i negre. Quant apareix la fotografia en color? A partir de 70 o per ahir? No sé exactament, però... Del segle XX? No, jo no... Sí, sobre el 70. Exactament, no ho puc datar. Però se suposa que la fotografia en color apareixeria ja en els anys 47, 48, 50... Bueno, però aquelles del color i això... Sí, era... Raro, no? Jo em referia quan en Xàtiva i en la comarca de la Costela i les comarques veïnes... La fotografia en color ha evolucionat moltíssim, no? Perquè jo recordo que en aquella època també utilitzàvem el procediment Cibacrom, que aquell era molt complicat de... Vaja, vaja, doncs ja per tancar el... Vaig tindre una temporadeta que entre José María Gómez Aranda i jo, que he citat a José María com un gran fotògraf de Sidi Xàtiva, aficionat, doncs fèrem exercicis de revelar
i de positivar en color. Era molt complicat. Molt complicat perquè en aquella època que tenies que tindre el laboratori molt acondicionat en temperatura i com te passaves de la temperatura ja la fotografia la malvaves, en fi, totes aquestes coses. I el cibacrom, que era molt complicat de fer també. Bueno, hi havia moltes coses, molta evolució, el mateix que el blanc i negre també ha evolucionat molt en quant als revelats dels negatius i el positivat també, hi havia moltes classes de paper i en fi. I ja per tancar els noms, diguem, més destacats de fotògrafos professionals de la ciutat de Xàtiva, Adolfo García, primer el pare, venien d'Alcoi. Adolfo García Jover. I després el fill, Adolfo García Molina. García Molina, que era el que vaig conèixer jo ja. Bueno, García Jover me va fer a mi la foto de comunió, que tenia l'estudi en el carrer del Pi, carrer Pi. Vaja, vaja. Després estava la saga dels Gandia, també. Sí. I Desprats, de Ricardo Prats. Home, Desprats, bons professionals també. Crec que no mos en dissem a ningú dels més recents, diguem, Gandia, Prats, eren com si diguéssim els successors o els deixebles, els discípulos, d'Adolfo García Jover. Sí, perquè recorde anuncis en els periòdics de l'època, diguem que Adolfo García Jover donava cursos de fotografia. Sí, sí, sí. Quan, clar, estava ell pràcticament a soles, ell, Eugenio. I ell va ser el que, d'alguna manera, auxiliava tècnicament a l'agrupació AFSA en aquella època, de l'any 54, que els ajudava molt. Sí, sí, perquè ara anem a entrar en el tema d'AFSA. AFSA, agrupació... Agrupación Fotográfica Xetavense de Aficionados, en castellano. Del general Franco, del règim del general Franco, sí. I per tant en castellano. Agrupación Fotográfica Xetavense de Aficionados. Anys 30... Fundada per un grup de fotògrafos aficionats d'aquella època, entre els quals m'agrada citar, i el citaré ahir post-mortem, que és Pepe Cisternes, que acabem d'enterrar-lo fa 3 dies. Sí, fa poc, que va faltar. En 92 o 93 anys que tenia. Va ser un dels fundadors i el número 1 d'AFSA, el carnet número 1 d'AFSA. Sí, sí. I això també, el que era el iaio, l'abuelo de l'actual alcalde, Roger Cerdà, Rogelio Cerdà. Sí, Rogelio. Rogelio Bolga. També tenia una càmera. Ell m'ha revelat a mi moltes vegades Rogeliet. Me'n recordo perfectament de Rogeliet, tenia, a més d'això, que venia bicicletes allà en... Sí, al costat d'on està Bànquia, bueno, Bànquia, que ara és... Sí, més o menys per allà, sí. A l'Albereda. Me'n recordo perfectament de Rogeliet. I això de nàixer una agrupació fotogràfica d'aficionats d'Iniciativa és degut a que se fa assequible comprar una màquina, no? Aquelles màquines que anaven... No tan assequible, no. Anaven forrades en una pell de cuir o... Perquè recorde que tenien un envoltori resistent per si caien a terra, no? La casa Kodak, en aquella època, jo tinc precisament una càmera que no l'ha portat avui, però és una Kodak de l'any 1913, que, per cert, me la va regalar una mestra, companyera meva, doña Conxita Martín. I aquella càmera... Jo l'he usat encara, fa molts anys. Era una Kodak Brony Fiesta de l'any 1913. O sigui que en l'any 1913 ja s'estirava fer pel·lícula o fer fotografies a base de pel·lícules. I aquesta que acaba de dir, aquesta de mon pare, jo he fet algun carret en ella. I abundant en AFSA, aquells van ser els fundadors... Ens passem d'un tema a l'altre, però... Aquells van ser els fundadors, els que hem citat, però en un moment donat tu també vas pertànyer a tirar del carro, no? Anem a veure. Jo te conto una miqueta la història. No és que la sàpiga a fondo, però sé alguns noms i sé d'aquella època. Com he dit abans, Pepito Cisternes, Glòria Estiga, va fundar ell i uns quants més, don Ernesto Sanz, espera, que no me veia el cap, Cifre, l'oculista, i alguns més, normalment eren persones que tenien diners,
i podien adquirir càmeres bones. Però també n'hi havia càmeres senzilletes, com per exemple la Konic, la que acabo de citar, la Brony Fiesta, i una altra càmera, també Kodak, que era un caixonet que feia un format de, no sé si seria 4.5x6, si és una cosa així. Aquelles càmeres eren senzilles, però també se feien fotografies interessants dins de la senzillesa i de la poca qualitat que tenien. Fins que poquet a poquet van millorar i les càmeres bones que se compraven en aquella època eren les famoses Retina, Kodak Retina, després la Leica, lògicament, la Leica. I tot això va donar lloc a que l'Ajuntament recorrirà a l'agrupació fotogràfica per, diguem-ne, que es proveïa de fotografies que després són utilitzades en els llibres de fira, en folletos turístics, etc. Sobretot i vos demana també a ASA, o a membres col·laboració. De ASA, col·laboracions per a fer llibres com Esborja, bueno, que se va celebrar sí, en l'any 92. Això ja estem parlant de l'actualitat fotogràfica. Sí, però per arribar ahí és perquè n'hi ha un grup que té una màquina potent, com tu has dit, sí, que és aficionat, que no és professional i no demana diners a canvi de la seva faena. I aquest grup, que és el que estàvem senyint-nos, són els teus companys del moment, no? Sí, en aquella època n'hi havia càmeres bones ja. Ara mateix estic pensant en... És igual, n'hi ha molta gent que ara mateix estic pensant en ells, però només... Tenia que haver-me-ho apuntat, però no m'ho ha apuntat. Però n'hi havia càmeres molt bones. Me'n recordo que Peinado, si no recordem, el Juan Peinado Alonso, gràcies a ell, ara el citaré una miqueta, gràcies a ell l'agrupació fotogràfica es va mantindre a nivell nacional, des de l'any 54, que es va fundar la primera exposició de fotografia, de l'any 54, i va estar vigent aquest saló de fotografia de fira fins aproximadament als anys 70, 72, 73, en què Juan Peinado Alonso era el cap i l'ànima de l'agrupació Setavense, dic Setavense perquè era AFSA, Setavense. I aquest home, Juan Peinado Alonso, no me cansaré mai de repetir-lo, era el que va mantindre l'agrupació fotogràfica. Ell s'encarregava de rebre els concursos, de tornar les fotografies, de muntar l'exposició. Ell ho feia tot. Claro, i allò va derivar en un Saló Nacional de Fotografia, que és el que actualment. El mantinguem en 60 i pico edicions ja, des del 54 del segle XX fins a l'actualitat. Des de l'any 54. I després AFSA crea paral·lelament un altre concurs local de fotografia per la fira. Abans estava mesclat el concurs nacional i local. I sol és en blanc i negre, però com tot evoluciona... I després, no recordo quan va ser, quan estàvem nosaltres ja, estàvem Ximo Cors, Eduardo Francés i companyia, doncs vam separar el concurs nacional que fèiem crec que era en Nadal, o al revés, i el concurs local... Primer era en fira, però després va passar a Nadal. I el concurs nacional i internacional que es feia... per Nadal. Total, que teníem... En agost teníem un concurs de blanc i negre, de color i de tema fira, actualment. Això va ser, sí. I en desembre tinguem el Saló Nacional. I ara és internacional, també. Organitza AFSA des de... Bueno, això, més de mig segle que fa, amb el patrocinament de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Iniciativa, la seva regidoria de Cultura. I des d'aquell any, almenys des de l'any 83, que jo conega, que jo vaig ser Ximo Corts i jo i alguns més, érem, anem a dir, copresidents de l'agrupació. Entre tots ho manejàvem, ho portàvem. Molt bé. Doncs anem a passar a un altre tema molt interessant. I este ja te toca a tu personalment. Hem parlat d'AFSA com a col·lectiu de gent aficionada a la fotografia, però ara anem al tema de les publicacions
en les que tu has intervingut, bueno, que tens publicacions en col·laboració en altres i publicacions que són exclusivament teues. Pues sí, tinc l'honor d'haver publicat o bé individualment o bé en col·laboració d'altres retratistes extraordinaris, xativins, que ahir estan els noms, i vaig a citar-los una altra vegada, perquè no, Xavier Soro, Eduardo Francés, Ximo Corts, Rafa Calabuig, i no sé si me'n queda algun en el tinter, però jo un mateix, que van fer col·laboracions. Així tenim en els Borges, això subvencionat per l'Ajuntament de Xàtiva d'aquella època. Després, un altre, sí, que també vaig col·laborar ahir, es veu. Que, per cert, quan va ser, se va celebrar l'any Borja, en l'any 1992, l'Ajuntament vos demana a este col·laboració. Grup, entre ells tu, la col·laboració, i teniu que anar a fotografiar els pobles, aspectes, claro, de jo vaig anar, mos dissava, mos havia dissat encara a la vista l'època Borja. Cadascú que, perdona, que ves? Rafa Calabuig, Ximo Corts, Eduard Francés, Antoni Marzal i Javier Soro. No me n'havia equivocat de ningú. Uh-huh. Evidentment, estos eren fotografies que nosaltres anàvem als pobles. Cada un li va correspondre un tema. Sí, perquè ahí estan pobles de la Vall d'Albaida, pobles de la Safor, sí, on hi ha vestigis arquitectònics Borges. Jo me'n recorde que me va tocar anar a Lutxent, i vaig fer unes fotografies del monestir sí, de Lutxent, que això me va tocar a mi. Són fotos del monestir de Lutxent. Sí, sí. I altres, Ximo Corts i companyia, pues, van anar a Benissuera, si no recorde mal, que era també una... Sí, Albaida també. Albaida. I Gandia. Gandia. Sí, no, va estar molt escampat. Sí. I a més se va aconseguir fer una exposició en les fotografies, sí, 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 i després se van reproduir en el catàleg. Així en el llibre així, catàleg. Ahí està el catàleg, sí. Va haver una d'Esborja en la ciutat de Xàtiva, on se va fotografiar tots els edificis i el que ens quedava en la ciutat de Xàtiva, i un altre que agarrava tota la sotgovernació. Tota la governació de Xàtiva i tota la influència que havien tingut els Borges en aquelles contrades, en aquelles comarques. El que avui anomenarien les comarques centrals valencianes. Més o menys. I això, llavors, coordinar, repartint-se la faena, la va fer els membres d'AFSA que tu has citat. Els membres d'AFSA. Pues, i si és una de les col·laboracions, però també has col·laborat en la Junta Local Fallera. Sí. Hi ha un altre llibre també de la Junta Local Fallera. Bé, he de dir que una de les meues... Anem a dir... Torne una miqueta enrere, o enrere, a explicar que el meu sino fotogràfic era sempre retratar coses o bé del meu poble o de la meva ciutat, o relacionades amb Xàtiva i tota la seva gent. De fet, vaig fer molts retratos en aquella època de gent coneguda del poble, o bé eren comerciants, o bé eren pintors, gent molt coneguda. Després, també, una de les meves aficions era sempre retratar les falles. I la gent, sobretot la gent de les falles, la gent que havia fet possible la festa fallera tan important. Protagonistes, al cap i a la fi. Els protagonistes de la festa fallera. I, evidentment, en temps de... Ximo. No recordo exactament. Sí, era Ximo. Bé, això ho va promocionar... El president de la Junta Local Fallera, que era... Este... El tens ahí? Sí, sí, sí. Que era... Ostres... Sí. Que no me'n recordo, tu. Ximo de nom i d'apellido Sánchez. Ximo Sánchez. Ximo Sánchez era. Era el president d'aquella època. Però, si no recorde mal, este llibre també el va promocionar García Paños, ja m'he eixit, home. Mm. Javier García Paños, si no recorde mal, Además, és que García Paños en la seva època també se van publicar, com a president de la Junta Local Fallera, de Javier García Paños, sí, sí, van publicar llibres de fotografies. Ell sí, recorria més a l'arxiu municipal. En l'època de Sánchez, me'n recorde que va fer un catàleg en què totes les fotografies eren meues, que per cert no tens així, però era un catàleg, no era un llibre. Sí, sí.
I això era un llibre, és un llibre, si tens la teua firma, José Sánchez Martínez, que va fer un article molt bo, per cert, i les fotografies eren meues. I aquestes són totes teves? Totes. D'aquest llibraco. 300 i pico de fotografies. Pots aventurar quantes fotografies tindràs en positivades? Positivades? A part de lo que s'ha quedat en escarreig. Així n'hi ha 300 i pico, que jo recorde. En un llibre. En este llibre. Claro, però imagina't en la teua vida artística. La meva vida de fotògraf de falles, anem a dir-ho així, doncs no sé, durant 5 o 6 anys seguits. Perquè no solament les falles, en la festa del Corpus també. La festa del Corpus també tinc una col·laboració, no, perdó, una col·laboració no, les fotos meues que va publicar Toni Martínez Rebet, ahí està el llibre. En Artur Eras i en Cucarella, i en Toni Cucarella. Ells van ficar els textos i tu vas aportar la part gràfica, les fotografies. El Corpus de Xàtiva. Així és, el Corpus de Xàtiva. Festivitat del Corpus. I què més? No sé, hi n'hi ha coses... I això és en col·laboració, però és que tu tens llibres que han sigut iniciativa teua exclusiva. Sí, sí, dos llibres últimament, o tres. Comencem en un del 2009, Antoni Marçal, El rostre d'un poble. Sí, este és. Perdona'm, que me posa una miqueta... Aquesta és una autofotografia meva. També n'hi ha un fum de fotografies, tot de personatges d'Ixativa. Tot, tot. O personatges... Què passava, que te cridaven l'atenció? O escenes xativines, de les processons... Que abri de par en par... De l'esport... Pel centre, per exemple. Aquesta és una de les fotografies que a mi més m'agraden. Bueno, ahir n'hi ha tres homes de la neteja en els seus carrets replegant els pàmpols de sabres de l'Albereda. A més, té el seu mèrit esta foto. Jo t'explicaré per què. Perquè la fotografia bàsicament era en blanc i negre. Bàsicament en blanc i negre. En canvi, està virada parcial. De tal manera que utilitzant la tècnica d'emmascarament d'aquella època, que simplement era una espècie de barniç, que es posava en la fotografia barniç perquè el virat no afectara la part que estava barniçada. O sigui, que els monos de treball, la vestimenta de treball quedava barniçada, el resto no. Això era una aplicació, anem a dir-ho així, que feia després del positivat. Però al contingut, anem al contingut d'aquest llibre. Ahir n'hi ha persones que lamentablement ja no estan entre nosaltres. Sí, evidentment. Moltíssimes. És que aquestes fotos són dels anys 80, aproximadament. El llibre està editat en el 2009 i tu tindries les fotografies... Acaba d'eixir una fotografia. El Barón. El senyor Patiño i el Barón. Els dos han faltat. Eren personatges molt coneguts en el poble, el mateix que... La senyora, com li diuen aquella? Bueno, li diuen de mal nom la Colorines perquè sempre anava molt pintar i molt ben posar. Era una senyora, Havia estat en Alemanya. Una senyora, era una gran senyora. Angelines, la senyora Angelines. Angelines sempre anava acompanyada... I Mallol. De Mallol, el seu nebot, era nebot. Era nebot. Sí, sí. Els dos punts en blanco per l'Alameda causant expectació. I això és el que m'imagina que... Toni Marçal li desperta la curiositat de dir, personatge, fotografia. Vaig tindre la sort, per així a dir-ho, d'agarrar aquest tema i fer un projecte sobre personatges de la ciutat. Me'n falten molts encara, que no estan, que devien d'estar, però no estan. Imagina que com no vas tindre prou en aquest... Després vas treure un altre llibre més recentment que se diu Perfils d'un poble. Mira esta foto, el senyor Vidal, el de la impremta. La impremta Les Làmpares, el carrer de les Tendes. El Sabater. O Botigues. El Sabater. Bones fotos. No, home, d'un Paco Bolinches. I aquestes fotos ja tenen fetes molts anys perquè la majoria d'ells, lamentablement, han faltat ja. Ara que me'n recordo jo, estic també pensant en els... en els noms de retratos, de retratistes, molt bons retratistes aficionats, a banda del que he citat, que és José María Gómez Aranda, que és molt bo, i ho és encara. José María també. I Javier Company, que és molt bo en l'actualitat encara, i encara treballa en els procediments antics. Sí, sí, sí.
Tornant a les teves publicacions, com que no vas tindre prou en este tomazo, pues en el 2018 vas traure un altre que se diu Xàtiva per fills d'un poble. Ah, sí, mira, veus? També este sí vas tindre que... la idea ja i el projecte. Més actualitzat i per tant no estan tan morts. La majoria estan vius, eh? Efectivament, però jo t'ho dic. Estos són vius tots. Això és del 2018. Mira, si algú m'agrada la càmera, vas tindre la idea de... Bueno, la idea... El títol de Perfils d'un poble me'l va suggerir el teu... És cosí teu? El de Cochones CR? És mon tio, Rafael Martínez. És tio, no? Me'l va suggerir... Podries posar-li els perfils d'un poble? Dic, escolta, m'has donat la idea i ho vaig fer, efectivament. I la façana del llibre, la portada del llibre, és una col·laboració del meu fill. El meu fill Miquel, el que ara treballa en la universitat en Barcelona, que, a més, va estudiar imatge i sonido. Què vas agarrar? Allò de tu Piles Jordan, Fecundo... Mireu, moltes de les persones nos passen per allí i no se donen compte. Tupila es Jordán Fecundo, cuyos hijos, con verdad, son timbres de esta ciudad, gloria y esplendor del mundo. Això ho diu en els rajoletes que n'hi ha allà en l'antiga farmàcia d'Artigues. I ho vam insertar així, i el meu fill va insertar això ahir, i esta foto és meua, i ell va insertar això ahir. Vullem dir que aquests timbres, aquestes persones que n'hi ha ahir dins han fet alguna cosa per la ciutat. D'ahir anava la cosa. Igual que ho has fet tu, que has recibit un homenatge l'any passat. Espera't una miqueta, d'això ja parlarem una miqueta. De part de l'Ajuntament. Mireu, així estan tots els personatges, pintors... Botifarra, Pagineno... Jo què sé, cantants, directors de bandes de música... Tota classe de personatges que... Segurament, potser en falten molts així, segurament no, segur. Això és un document gràfic que queda per a sempre d'aquelles persones que han aportat a la ciutat de Xàtiva, o que han passat desapercebudes. Parles de document gràfic, el mateix que ha fet ara el nostre company d'AFSA, benvolgut Paquito Fum, que ha fet una cosa extraordinària. Documentalment i tècnicament és fabulós, de veres. Els de 500 anys del convent de les monges dominiques de la Consolació. Vaja. I bé, però tu no t'has conformat només en ficar rostres, en ficar cares de les persones, sinó que te n'has anat a reflexar també en altres llibres aspectes urbans de la ciutat. Sobretot aquells que fan menció a l'evolució urbanística. Què passa, que tenies el material antigament i vas buscar un mateix punt de vista des d'on tirar la foto a aquella foto que havies tirat feia 40 anys a bebé? Sí, espera't una miqueta. Bueno, t'esperes, no, és que anava a dir-te... No, no, jo vull explicar-me la faena que has fet ahir. La suggerència que em va moure a fer tot això va ser un viatge que farem el meu fill major i jo a França, a Arles. Allí n'hi ha una exposició fotogràfica tots els anys, que és una meravella. I precisament allí n'hi havia un dels salons que parlava de la França, de part de la França d'aquella època i la França actual. Jo tinc una col·lecció de fotografies en blanc i negre de l'antiga Xàtiva. I vaig fer això, dic... Agafo la fotografia antiga i ara me'n vaig a retratar quasi del mateix punt la fotografia moderna. I després vaig tindre la idea d'insertar-la tota en un díptic. I el díptic era així. On va caure la torre campanar de Sant Agustí i després quan van restaurar la torre, que no la van dir com estava. Com està ara. I això és la idea, que no sé si la vaig plasmar bé o no, però ahí està, que dic jo, de l'època... Bé, doncs, este llibre se va editar en l'època que Alfonso Rull va ser alcalde de la ciutat de Xàtiva. Gràcies a Maria José Pla,
Que va ser la... Es va editar en la Diputació de València. Sí, sí, sí. No va ser el propi Ajuntament. Ho va pagar tot la Diputació. I va haver que fer dues edicions, perquè la primera se va acabar en un plis-plas. No recordes si encara se podrà adquirir o què. És possible que quede algun exemplar en la Casa de la Cultura. És possible. Però 1.000 se'n van fer, 1.000 van desaparèixer, perquè la gent com a loco... Va tindre un èxit. Tindre les seues mans, xàtiva d'un present, d'un passat. Però això, efectivament, el títol és Xàtiva d'un passat, d'un present. Però vull citar que això va ser, a banda de la idea meua, que la vaig portar a terme d'esta manera, va ser que d'esta manera vam ajudar a moltes de les associacions benèfiques de la ciutat. Totes les despeses que va ocasionar això. Que se va poder treure de la venda. Millor dir. Que era una venda simbòlica, perquè era un preu de risa. Simbòlica, sí. I va estar bé, perquè jo estic molt content del llibre, perquè va tindre molta acceptació, i a més és un document també gràfic a nivell urbanístic del poble o de la ciutat. Jo sempre confundisc poble per ciutat. Quan dic poble, me refereix a la gent la gent que viu en una ciutat determinada, el poble. I més que res el valor està en que n'hi ha gent que recordo haver vist com estava la ciutat en la fotografia blanc i negre fa 30, 40, 50 anys darrere. N'hi ha fotos que tenen 40 anys. Sí, sí. I com es troba ara mateix el mateix lloc. Quasi en l'actualitat, perquè les fotos... És un dels aspectes que a la gent més li trau el sentiment, no? Com a ciutadà de, en aquest cas, Socanats. Mira, aquí tenim una fotografia, per exemple, que es veu el Renfurbis... Sí, l'edifici que se va construir... Perdó, no vull criticar a ningú, però això... és una de les muralles que hem patit aquesta ciutat. Per a qui no ho sàpiga, junt a l'estació del tren del ferrocarril de Xàtiva, hi havia uns andens i unes naus on carregaven les mercaderies que produïa la ciutat de Xàtiva. Xàtiva tenia moltes fàbriques de licor, per exemple, s'enviava molt de licor fora, molta producció de cacauet, d'arròs, en l'època de l'arròs. Bé, doncs tot és aquella playa de vies i les naus aquelles se van tirar a terra quan ja no va fer falta allò, més recentment, i se va construir unes finques damunt que són Renfurbis. Fatals. Finca de pisos. La manera de veure, que consta. Perquè ara moltes vegades, a més les fotografies les tinc fetes, moltes vegades passeja molt sovint per allà, per la zona aquella de les Pereres, i em fixe mirant al sur, i veig les muralles noves de Xàtiva. I una cosa molt curiosa, perquè damunt d'una de les muralles noves, què és el que apareix? La punteta del campanar de la Seu. Anem tapant-ho tot, tot lo bonico. Tot lo bonico ho han tapat. Bueno, però tu t'encarregues de traure-ho. No cap dubte que l'evolució... I de tindre-ho, per lo menos, en paper, ahí, per poder-ho contemplar. L'evolució urbanística... I somniar, com el pueblo soñador, que diu també la cançó de la Mare de Déu de la Seu, no? Això reconec, això, el pueblo soñador... Vaja, un pueblo soñador. Lamentablement, em somnia massa i em fa poques realitats, en molts aspectes. Que llàstima, no? Que llàstima. I bé, l'últim dels llibres que jo tinc sense teu és Obrint portes. Bueno... Ahí està, no? També és molt curiosa la concepció, la idea del llibre. La idea era retratar un aspecte urbanístic, però des d'un altre punt de vista, de dins a fora, des de dins d'una casa o una porta, que n'hi ha portes molt boniques, el senyor Xàtiva, que retratar, i després l'exterior, però... d'alguna manera adornat, per així dir-ho, per algun personatge que passa, perquè sigui una fotografia viva, que no sigui una fotografia morta, sinó viva. I això crec que ho vaig aconseguir en aquest llibret, en aquest catàleg,
Sí, perquè això correspon a una exposició que també vas tindre en la Casa de la Cultura no fa massa anys. Està un escrit molt bonic que té Toni Martínez, que tu també crec que vas col·laborar en este, no crec que no. No vaig bueno, pues, ahí consistís precisament... Però sí que estic per ahí. Donar-li vida una miqueta... Quan vas fotografiar la porta de la Casa de la Cultura des del pati interior cap a fora del carrer Montcà, me vas dir, fes el favor de ficar-te ahí. Efectivament, per donar-li vida a la fotografia. I això va ser en l'any 2018, i a finals del Dàneu... Però, per cert, que no te vaig posar així. Era la Déu. Tenia que haver-te posat així, home, també, Pepe. Vaja, vaja. Sí, la majoria de les fotografies aquestes, totes no, però la majoria tenen vida. Tenen vida perquè el monument en què has retratat o que t'ha servit de base està amenitzat, d'alguna manera, per els personatges que intervenen en la vida del poble. Mm-hmm. Si tenim, per exemple, sempre n'hi ha algun personatge que apareix ahí. Sí, sí. La porta, el fondo... Sempre que n'hi haguera alguna persona per donar-li... Que jo no sabia aquesta terminologia, donar-li vida, que no fos una foto morta. Vida, sí, tu li dius foto morta a aquella en què sols està el físic, no? Bueno, sense, no cap dubte, sense presència humana. Però el que tu estàs dient, no cap dubte de que així a Xàtiva s'han fet multitud de fotografies de la part monumental de la ciutat. Recorde que Héctor Sala i companyia, recorde, van fer un llibre molt interessant sobre la Xàtiva monumental. Va col·laborar sí. Héctor i crec que és Julián i no sé qui més. Exactament. I també n'hi ha un altre... Però això tu també ho has fet en Ramon Hortolà, però no de Xàtiva. Esperat, m'ho has llevat a la boca, però en fi. Continuem amb lo de Xàtiva. Pepe Cisternes, en part descansa l'home, i la seva família d'artistes fotogràfics tenen un llibre molt interessant que és la Xàtiva des de l'any 36 o inclús abans del 36. Sí. És Xàtiva, records d'una època, 1900-1935. Està editat l'any 1997 per la impremta Marbau i és el fondo de Cisternes Marbau. Sí, efectivament. Però, bueno, com el programa va anant-se molt de les mans perquè el temps mana, jo no vull deixar de dir-te l'últim de tot. Anem a veure. I és l'enhorabona que ja va rebre per part de la ciutat de Xàtiva, bueno, representat per la Corporació Municipal, que va tindre l'acert, perquè això és un acert, d'escollir-te junt a Raquel i Toni Martínez, Raquel Langa, com a els tres membres que han sigut distingits com a xativins destacats de l'any 2021, l'any passat, en el 9 d'octubre. Se fa un reconeixement a persones que han donat alguna cosa per la ciutat i, evidentment, tu no podies quedar fora d'això. Tu has donat molt, fet, i jo diria que massa, però bueno, massa... Uno, quan és esplèndid, la paraula massa no li sona. De fet, no li sona, jo estic molt agraït a la Corporació Municipal en pleno, perquè van ser en pleno la que... van dir que sí, que aquest personatge hi havia que col·locar-lo com el guardó que li venien d'atorgar. I molt agraït per això, per aquest guardó. No sé explicar-ho més, perquè estic un poc emocionat quan es parla d'aquest tema. I, clar, junten Raquel Langa, Raquel Langa, no és això? Sí, sí, sí. I Toni Martínez Rivera són dos personatges també que ho han donat tot per Xàtiva, tot. I jo no és que ja ho hagi donat tot. Jo he fet el que, no sé, el que em donava... Toni, i estàs continuant, no has parat. Sí, no, continua. Donant. Però ara ja estan substituint ja molta gent, eh? Sí. O sigui que sí, sí, però la teua idiosincràsia és la teua. I això... Mira, si només que... Això no la pot aportar ningú més. Només que revises una miqueta el Facebook, el que entra en Facebook veurà com n'hi ha moltes publicacions en Facebook de gent aficionada, que jo ni els conec, però que fan molt bones fotografies
de la monumentalitat d'aquest poble, d'aquesta Xàtiva. Però és que tu ho has tret tot, la monumentalitat per un costat, les persones per un altre. I això va ser la idea del llibre meu. Ha sigut l'encert i la sensibilitat de Toni Marçal. Volia donar una miqueta de vida a les fotografies del nostre poble. En fi, Toni, t'agraïm la presència al programa Xàtiva Cultural en el dia d'avui i t'emplacem a que continues regalant-nos tot el teu saber i la teva sensibilitat gràfica plasmada en fotografia. Perquè estic molt content en haver xerrat amb tu, perquè tu eres un home que, com m'acabes de dir fa un moment, ho tens tot clavat ahí, en el cap. Bueno, jo, igual que tu, som esponges que no mos passen desapercebudes les coses. En fi, bé, doncs a tots vostès, amables televidents que esteu darrere la pantalla, emplaçar-vos a un pròxim programa de Xàtiva Cultural. Així, en la televisió comarcal. Si em permets, també tinc que dirigir-me a la càmera per a donar les gràcies a la televisió comarcal per haver-me donat aquesta oportunitat d'haver-me dirigit a la gent. Per a nosaltres ha estat un honor tindre-ho així. Moltes gràcies i fins una altra. Fins una altra.